Grau. Doncs des de la Diputació de Girona volem felicitar per aquests 40 anys de la Reserva de la Biosfera del Montseny. El Montseny, per tots nosaltres, és un tresor que ja fa moltes dècades es va intentar preservar i que ha d'haver-hi una continuïtat en totes les polítiques que endeguem, en aquest cas des de la Diputació, però també en totes les administracions i els agents socials que hi són implicats. Per tant, per molts anys més de vida, i estic convençut que serà un èxit que contribuirà a fer el país més fort.